La vella Quaresma arriba per substituir el rei Carnestoltes i ha arribat en totes les tradicions pròpies d'aquesta època. Una tradició molt arrelada és la gastronòmica, amb tot un receptari popular pensat per substituir el consum de carn durant el període d'abstinència. Tot i que cada cop és menys la gent que s'afegeix a seguir amb aquesta tradició, sí que és evident que augmenta el consum de peix, sobretot de bacallà, i abunden els plats més tradicionals que tenen aquest producte com a principal convidat a taula. El bacalao, mira qué bacalao. Estamos en Cuaresma, bacalao. Pues aquí está, ¿vale? A 5,99 un kilo. La gente normalmente lo quiere, que le quitemos la espina y se lo hagamos a supremas o a lomo. Para hacerlos ellas o a la plancha con tomate. Empieza la Cuaresma y ya es tiempo de seguir la tradición y la gente normalmente suele hacer platos de bacalao. Bacalao con tomate, esqueixada, con samfaina y cosas así. I és que el bacallà és el producte rei de la Quaresma, que ara tot just comença. La tradició mana deixar de menjar carn com a mínim els 7 divendres que dura i és per això que existeix tot un receptari específic per a aquesta època de l'any. Hago muchas tortillas de espárragos, de bacalao, de todo esto, y un potaje garbanzo. Cuinen amb llegums, fan los potajes amb llenties, fan potajes amb cigrons, mongeta, i posen també bledes, tot això sí. Fan un bon potaje d'aquests antics, boníssims, que la gent jove no li agrada, no fa molt. Potaje, frito con pimiento y tomate, una buena fritada, pues cosas así. Tot i així no es deixa de menjar carn com abans i sobretot la gent jove ha perdut el costum de fer abstinència i deixar de banda els aliments que formen part de la seva dieta habitual durant la resta de l'any. Los hábitos han ido cambiando poco a poco y no se nota mucho. La gente joven no estamos por las tradiciones a veces. Ho fem igual, que com sempre a casa 2 o 3 dies a la setmana mengem peix i carn, o sigui que ho fem igual. En tot cas, sí que és veritat que durant la Quaresma s'incrementa el consum de peix. I tot i que el bacallà és el més demanat, ja sigui per tradició o perquè els preus són més assequibles, les venedores de peix són contentes de que arribi la Quaresma. Ahora empieza, claro. En sí, las personas mayores hacen más esta Cuaresma. La juventud no la hace, la verdad. Pero bien, se lleva bien, sí. Sí, los días fuertes cuando no se puede comer carne, sí. La gente viene y come mucho pescado. Sí, la verdad es que sí. Són 7 setmanes fins divendres sant i la tradició, tot i que ha anat a menys, encara mana a l'hora d'anar a comprar al mercat i preparar el menú com a mínim dels divendres.